Solsona Informació. Hola, tornem a ser aquí. Ens atrapeu acabant el Solsona d'aquesta setmana. Fem una mica de repassada per fer-vos una mica del contingut de la revista. Aquesta setmana, caramelles. Caramelles de Solsona, caramelles del Pi de Sant Just, caramelles de Pinell, d'Olius, de Lladurs, de Sant Llorenç, de la Baixa Ribera Salada. Hi ha una activitat de Pasqua tremenda, tots els protagonistes, tots els balladors, un munt de fotografies al Solsona d'aquesta setmana. Què més tenim també? Una bona notícia a tots els estudiants i a tota la gent que han d'agafar el bus tot sovint per anar a Manresa a estudiar o a Barcelona pel metro. S'aplicarà aquí a Solsona la targeta T10, T20, que aconseguireu, els que ens feu servir l'autobús tot sovint, uns descomptes entre el 30 i el 40% del bitllet senzill entre Solsona i Manresa. Déu-n'hi-do, interessant. Què més tenim? Caminada a la Vall de l'Hort. 1.573 persones caminant a la Vall de l'Hort. Déu-n'hi-do, aquells caminets estrets devien passar estona, devia passar gent molt d'estona per la Vall de l'Hort. Tot un rècord. I aquesta setmana també ens fa molta gràcia mostrar-vos un recull dels 50 anys d'història de l'agrupament Escolta i Guia Pare Claret. Us veureu de petits, us agradaran les fotos, fan molta gràcia de veure, i també us anunciem els actes que duran a terme els escoltes aquí a Solsona amb motiu de la celebració d'aquest 50 aniversari. Molt bé, què més? Una guia de propina i un recull de llibres de Sant Jordi. Quedem la setmana que ve. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.